Guanyar 7 lligues no és a l'abast de qualsevol, però el Barça aquest privilegi el comparteixen dos autèntics cracs, el capità del primer equip, Xavi Hernández, i l'estrella del femení, Sònia Bermúdez. Tothom coneix el palmarès de Xavi, amb 22 títols en total, però el que possiblement no és tan conegut és el currículum de la Sònia, que en porta 13 als seus 30 anys, entre ells 7 lligues consecutives. Això sí, la davantera madrilenya va assolir les 3 primeres amb la samarreta del Rayo Vallecano. Però des de la seva arribada al Barça, Bermúdez compta els campionats de Lliga per títols. 4 de consecutius suma ja a les ordres de Xavi Llorenç i els 3 anteriors, a més, sent la màxima golejadora del campionat. I què dir de Xavi Hernández? Va celebrar el seu primer títol de Lliga l'any 99, amb Louis van Gaal a la banqueta. Tenia 19 anys i ja compartia vestidor amb estrelles com Rivaldo, Figo o els que acabarien sent els seus tècnics Guardiola i Luis Enrique. Les dues posteriors arribarien ja amb Frank Rijkaard. Era l'inici d'una gran dècada, marcada per l'arribada de Ronaldinho i la posterior eclosió de Leo Messi, mentre que Xavi es convertia en el director d'orquestra de l'equip. Amb Guardiola a la banqueta van arribar 3 títols de Lliga consecutius i el reconeixement mundial pel futbol del migcampista. El darrer campionat domèstic l'aconseguiria fa 2 temporades. Era la famosa Lliga de Tito, la dels 100 punts. Aquesta era l'última rotllana per celebrar una Lliga, la 7a del capità. Qui sap si en breu Xavi podrà afegir un nou rècord al seu palmarès. La 8a Lliga està una mica més a prop.